Hola, Lisa. ¿En quin moment se van ficar en contacte amb tu per a plantejar-te este repte? Bueno, pues tal vez va a ser fa ya más o menos una telefonada, tal, y ya silencio administrativo. Y fa una semana, 10 días, contactaré una otra vuelta. ¡Ah, que sí, que va, anem a banda! Y entonces ahí es el marge que han tingut para hacer la xolla. Sí, està feta des de fa una 10 setmana, días. 10 dies. 15 días, sí. 15 dies. I com t'ho vas plantejar des d'un primer moment? Tenies clar el procés creatiu o...? No, a veure, això realment ha sigut un repte perquè ha sigut fer una xolla, que sí que la banda que es veu estètica més o menys tenien superclar, perquè han intentat basar-se en una xolla del segle XVIII, en pedres verdes, típica valenciana i tal, i la xolla de Llaçà, però el complicat ha sigut fer-li l'espai a l'objectiu i la caixa per a la GoPro. O sigui, ha sigut fer una carcassa de GoPro estèticament com una joia, de manera, ha sigut un repte, la veritat. La veritat que sí, un repte prou evolucionat. El pes total de la xoia més la GoPro? Pues no te l'ha calculat. Lo que sí que tinc clar és que el pes de la GoPro és molt, molt dominant en el disseny. Han tingut que fer una adaptació de les agulles, l'agulla de la xoia, han tingut que fer-la doble i damunt una assa perquè si no el pes de la càmera feia que voltejara cap endavant i doncs ha sigut un pelic complicat. I és el repte més complicat o més innovador que has tingut al llarg de la teua trajectòria? Mira, a mi m'encanta fer xoieria contemporània, peces d'objectes més que no tenen res a veure en el món de la indumentària tradicional. Entonces, dins de l'orfebreria tradicional és el repte més gran que he tingut fins ara. Val, i un missatge per als que se presenten, les falles i les falles que se presenten a Jo aquest concurs? penso que per la ubicació on es porta la xoia de la fallera és molt, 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 va ser molt bonic poder veure, retransmetre des d'ahir, des d'aquesta perspectiva en primera persona, però des de la ubicació damunt del pit, que és la xoia del pit, de fet, damunt del pit de la fallera major, veure l'emoció del dia de la crema. Això va ser superbonic. Pues sí, des d'ací animem, no?, a que se presenten i Sí, poder per lluir. supost, jo no ho deixaria passar. Moltes gràcies. A tu.